La idea es mostrarles ese Raval de la gente que trabaja, de la gente migrante, de la gente que lucha por las causas sociales y que se asocia. La Mali repassa els últims detalls de les explicacions que oferirà al seu públic. A finals de maig s'estrena com a guia intercultural d'unes noves rutes per Ciutat Vella que tenen com a objectiu mostrar aquella Barcelona, diuen, sovint més invisibilitzada. Es muy importante que las personas que viven y que han nacido en Barcelona se den cuenta que hay muchos migrantes que estamos aquí y que nos pongan un rostro. Cuando hablamos de migración se hace en términos de datos, de las personas que vienen, pero simplemente es una cifra, pero es importante que cada vez se visibilice esta migración. Les rutes s'adrecen a turistes, però també a escoles, instituts o a qualsevol barceloní que tingui curiositat per conèixer o desmitificar els estigmes del Raval. Un passeig de 2 hores que fa un recorregut per 6 punts importants que permeten entendre el teixit associatiu que hi ha entorn de les persones migrants. Després d'una diagnosi al barri del Raval vam considerar que aquestes 6 parades eren les parades que realment representaven aquesta lluita tan reivindicativa de les persones migrants que demostren que tenen ganes d'emprendre, de cometre aquesta transformació social. Recorremos el barrio del Raval y mostramos organizaciones y grupos de personas que han luchado contra las injusticias y se han organizado y han podido establecer estas formas de luchas. La botiga del sindicat Top Manta, l'Àgora Juan Andrés Benítez o la botiga de la Fundació Arrel són algunes de les aturades proposades. Cada guia, però, pot complementar la visita afegint aquells punts que consideri imprescindibles per entendre la seva història o la seva cultura.